Doncs sí, Toni, aquí a l'escola d'hípica de Tiana fan cada tarda classes d'equitació per nens i nenes de diferents edats. Però tenen una cosa molt curiosa, i és que no només ensenyen a muntar cavall, sinó que també ensenyen totes aquelles cures que s'han de tenir d'aquest animal perquè sigui com si fos seu. Tenim amb nosaltres a la Laia, ella és una de les entrenadores de l'escola d'hípica. Bona tarda. Bona tarda. Explica'm per què és important aquesta doble vessant de cura i també de muntar cavall. Doncs és molt important que els cavalls tinguin salut i per poder muntar-los i perquè són la nostra responsabilitat. I també d'així, d'aquesta manera, es coneixerem a cada un d'ells i la seva personalitat. Quines són algunes de les cures claus per les que s'han de tenir dels cavalls? Doncs a part de que el seu llit, la quadra o en el paddock sempre s'ha de netejar diàriament, també unes cures que fem són els cascos, que s'han de netejar, tot el pelatge, la crin, col·locar la muntura i el material de manera adequada perquè no els hi pugui fer cap ferida. L'equitació és un esport poc reconegut, o teniu aquesta sensació? Tenim la sensació que el seu prejudici és que és un esport molt fàcil, que tot ho fa el cavall, quan realment aquesta és la màgia, no? De que sembli que va el cavall sol, però qui fa l'esport és el binomi, o sigui, el genet i el cavall. Aquí a l'escola teniu classes per totes les edats, és dels més petits també per adults. És important per a alguna persona que vol professionalitzar-se començar des de ben petits a muntar cavall? Jo sempre dic que mai és tard per començar, però sí que és veritat que els infants tenen una facilitat i una agilitesa, no?, que els adults no tenim. Els adults potser tenim més por a caure perquè tenim més responsabilitats i també val més el perill. En canvi, els petits, doncs, és molt fàcil i ho recomano per totes les edats. Aquí tenim en aquesta classe nens i nenes, però sobretot nenes. És algú que us trobeu molt aquí a l'escola d'equitació, que normalment venen més nenes que nens en aquestes classes? La majoria sempre en iniciació són nenes, encara que és veritat que en altres nivells més avançats sí que hi ha nois, però és un esport que és igual com tots, per nens i per nenes, i sí que animem a més nens a venir, per fer més pinya entre nens i nenes, que es coneguin, i és un esport molt maco. Hi ha alguna raó per la que potser siguin més nenes que nens, perquè us trobeu amb això? Una opinió personal, penso que les nenes veuen més el vincle emocional amb el cavall i als nens potser els agrada més, generalitzant molt, els esports com el futbol i que no es dona tanta importància a l'equitació. Però sí que hi ha molts nens que els agrada i això fa molta pinya. Doncs moltes gràcies, Laia. Ens anem ara amb la Clàudia, una de les vostres alumnes. Sí, tant. Ara bé. Doncs, Toni, la Clàudia és una d'aquestes alumnes que està ara mateix fent classe amb el seu cavall i volem que ens expliqui una mica com és això de muntar. Bona tarda, Clàudia. Bona tarda. Explica'm, és complicat això de muntar cavall? Sí, és més complicat del que sembla, perquè tant la teva postura com els altres, la posició del cavall importa perquè no hi hagi lesions i tot vagi bé. I explica'm, fa quan i per què vas començar a fer equitació? Vaig començar a fer equitació fa uns 5 anys i vaig començar perquè un dia em vaig pujar un cavall i és que tot va ser màgic, és pujar-te i tots els mals se'n van. A més, és fascinant estar amb uns sers tan nobles com els cavalls que han estat amb les persones des de tant de temps. Has pensat en que potser muntar podria ser la teva feina, en professionalitzar-te? Sí, la veritat és que sí. Vàries vegades m'he volgut treure el títol de veterinària per poder estar amb aquests cavalls. I ara, Clàudia, explica'ns, estaves una mica preparant el cavall per poder muntar-lo. Explica'ns quines són algunes de les claus o coses que han d'estar ben posades per poder pujar el cavall. El primer de tot és tenir ben fet els cascos, per si hi ha alguna pedra o el que sigui, que no es pugui fer mal. Després la brida, etc., perquè tinguis control. I sobretot la cadira, que estigui cap endavant perquè no se te'n vagi, i la cinxa, que és el que aguanta a la cadira. Doncs, Toni, us sembla si acabem aquesta connexió amb la Clàudia pujant aquest cavall i continuant amb aquesta classe, et sembla? Sí? Vale. Una califa.